de temps, en un país molt llunyà, hi vivia el rei Mides. Era un grandíssim mag foradat. Què vols dir? Sí, el mag estava als diners. Sempre feia festes i ballarugues. I a Sant fucking Maribel, les meravelles de Sant fucking Maribel, fins que es va quedar sense un cèntim. Així que van a veure el gran mag Apol·lo. Jo sóc el gran mag Apol·lo. Gran mag Apol·lo, sóc el rei Mides, ajuda'm. Tot que toquin les teves mans es convertiran en... Sí! Va córrer cap al cotxe i pum! Tot el cotxe d'or. Tot és d'or? Sí, els vidres, les portes, el motor, fins i tot la gasolina. Tot d'or. I va marxar caminant, doncs? Sí. Quan va arribar a casa sap certo que tot cadires, taules, mobles, tot. Uf, quina set! Portem un got d'aigua. Ah! L'ha convertit en or! Ai, però jo tinc set! No et preocupeu, senyor, cullerades. I van fer un dinar. Tothom hi estava convidat. Xin, xin. Oh, no, la meva forquilla. Bravo, senyor, bravo! Bravo, senyor, bravo! Senyor, toqueu els botons de Mecano, no el gos! Senyor, toqueu-me la Torre Eiffel! Senyor, toqueu-me el fuet! Senyor, toqueu-me la diadema. Senyor, voleu una mica de pa? Sí! Oh, no, s'ha convertit en or! Ja li dono jo. Però va arribar l'hora d'anar a dormir. I va tocar el coixí, el llençol, el matalàs. Oh, no és dormacís, aquí no hi ha qui dormi, és massa dur. Pobre, va dormir al sofà, Mag Apol·lo, desfés l'encanteri. Està bé. Si vols passar l'encanteri han de passar 7 hores i 7 minuts. Exactes, que tu tocaràs es tornarà bonica de vaca. Ai, uix! 1 hora. 2 hores. 3 hores. 4 hores. 5 hores. 6 hores. 7 hores. Però el seu rellotge anava una mica més de pressa i avançava 1 minut cada hora. Ah! 7 hores i 7 minuts exactes. Me'n vaig a fer una migdiada. Ex! Així que va quedar plena bonica la vaca. Ai, pobre rei Mides. Bonica de vaca. Ja, pobre rei Mides. Sí, ui tant, pobre rei Mides. S'ho té ben merescut. Pobre rei Mides.